I a Tercera Divisió Balear han trobat un bon misteri. Els equips de Menorca són incapaços de guanyar fora aquesta temporada. Entre el Penya Ciutadella i el Mercadal han disputat 14 partits fora de l'illa. El balanç escarrufa 13 derrotes i un empat. Hem intentat conèixer les causes d'aquest mal rendiment. Mercadal i Penya Ciutadella només han sumat un punt dels 42 possibles quan han sortit a jugar a Mallorca, Eivissa i Formentera. Els dos conjunts de Menorca no han guanyat cap partit fora de l'illa. La joventut dels equips, la manca d'experiència i principalment els problemes amb els horaris dels vols són les principals causes que es posen als clubs. Jo crec que enguany, ho he dit moltes vegades, crec que no ens enguany tenim una plantilla per estar allà on estem i tampoc podem aspirar a masses més coses, ens falta molt d'empaque dins de tercera divisió. El Penya va empatar la primera jornada a Esporles i després ho ha perdut tot. El fet que l'equip hagi d'agafar el vol a les 7 del matí obliga els jugadors a aixecar-se en molts casos a les 4 i mitja de la matinada per arribar a l'aeroport, ubicat a l'altra punta de l'illa. De matinar tan prest és un poc odissea, és la veritat. Deportivament segurament no seria el més lògic, però és el que hi ha. Jo també vull comprendre que hi ha molta gent que fa un esforç perquè nosaltres tinguem els bitlletatges, diguéssim, de franc. El Mercadal ha guanyat un partit fora camp en tota la temporada, però curiosament va ser el del Penya Ciutadella. El conjunt de Lluís Vidal també acumula 6 derrotes com a visitant. Des de principis de novembre, la companyia que desplaça els equips de tercera ha recuperat el vol nocturn entre Mallorca i Menorca. Això ha fet que els clubs demanin jugar a l'hora baixa amb l'objectiu d'acabar amb aquesta alegre estadística.